clos. A Menor a l'Orfa, la primera volta del Futbol Club Barcelona va atomitzar, va destrossar a la Real Societat per 0-1. Durant aquest cap de setmana ha guanyat el Barça B, torna a estar amb el play-off d'ascens, ha guanyat l'equip de bàsquet d'Aito. Atenció a la centrada, massa allà. I a 7, concretament, del Real, o 5. Juga Rivaldo, buscant a Cocu, ha tallat amb el cap Loren. Pot recuperar Guardiola al mig camp, juga Rivaldo, es desfà d'Aranzabal, encara Rivaldo. És perseguit per Julio César, encara Rivaldo. Sergi, com els més grans. Gent com Víctor Muñoz i com Perico Alonso van fer. Jugant Sergi, Rivaldo. Rivaldo li torna a Sergi. Luis Enrique buscant a Overmars, troba primer Rivaldo, molt lluny de la seva zona d'influència. Rivaldo que deixa per Luis Enrique, era bona, llàstima. Pot obrir més a l'esquerra, ho fa per Rivaldo. Rivaldo que ja s'entretén. Els xiulets del públic cap a Víctor Borba, Rivaldo. Pilota per Frank Llebur, buscant al mig a Rivaldo un altre cop. Atenció a Rivaldo, obre joc que passa de Rivaldo. Ara li entrega l'esfèrica. Però davant de l'esfèrica, Gabri per Rivaldo. Costarà avui trobar un forat, eh? Atenció a la centrada, intenta rematar Cocu, Enrique. Busca algú, no hi ha ningú desmarcat. El control de Rivaldo, el cap Guardiola que treu molt bé per Rivaldo. Posició de llançament per Rivaldo, però Foli ja. Rivaldo. Una altra pedrada cap a Sergi. Fer la rialla habitual en ell. Agafa Rivaldo, molt bé. S'ha desfet de Loren encara, Rivaldo. Loren fica el... Ardo de Jankauskas, pilota per Guardiola. Molt bé per Rivaldo. Amb terreny per davant. Rivaldo. És que ell, Julio César. L'esfèrica per Taifun. Però pilota per Guardiola, Rivaldo. Ens costa compte de que la Real està molt ben posada. I no és fàcil avui. Avui no serà gens fàcil. Gabri. Gabri per Rivaldo. Davant d'ell López Recarte, Rivaldo que tot treu-te-la, molt bé. Obre joc cap a Rivaldo. Rivaldo cap a Kluivert, deixa passar Luis Enrique, pot ser bona. Difícil perquè està molt sol Luis Enrique. Imatge entranyable del matrimoni Núñez, 22 anys presidint. Molt, amb les seccions, algo també, molt, en tant, convertint el futbol. Llançament de banda, minut 33. Fuentes, la cinquena, tocant de primera per Rivaldo. Rivaldo, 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 fora. Aquí ho tenim, a Rivaldo. Llàstima, però, que Rivaldo ha de controlar amb l'esquerra i xuta una mica desviat. Hem de dir, però, que... Per Guardiola, pel mig per Víctor Borba, Rivaldo pel mig, llença l'esfèrica. Parat Cocu, Cocu per Rivaldo. Rivaldo canvia l'esfèrica dins l'àrea per Luis Enrique. Lida, no fem el burro aquí, eh? Pilota per Rivaldo, que la mata amb el pit. Collons, Rivaldo, fes alguna cosa, ell. Pilota per Luis Alberto. Ara recuperat, molt bé, Rivaldo. Vinga, va. Això és el que a tu t'agrada. El llançament per Marco Fermaria. Centra directament als peus de Loren. Pot recuperar Rivaldo. Vinga, va. Que tens terreny per davant. Luis Enrique. Tocant en curt per Rivaldo. Rivaldo deixa... Entrat per Kokloff. Combina amb Rivaldo. Luis Enrique pel mig cap a Rivaldo. Deixa passar Rivaldo per Kluivert. Kluivert per Rivaldo. Toca Rivaldo, molt bé, se l'endú Rivaldo. S'ha desfet de Loren, encara Rivaldo. Cau al terra, falta. Durada de Reina, vegin aquí la repetició. Com Corino Kokloff. La recupera Rivaldo. Rivaldo pel mig cap a Kluivert. Quina barra que té Turienzo, quina barra que té. Atenció Rivaldo. Rivaldo agafant potser una miqueta més de responsabilitat. També l'Esranzabal. Obre pel mig cap a Rivaldo. Rivaldo vol fer la vaselina. Matant només Rivaldo. Se la juga Rivaldo, que reté dins l'àrea, vol fer jugada personal. Pel mig per Rivaldo. Marcat per Luis. Combina amb Rivaldo. Atenció a Rivaldo. Rivaldo cap a Sergi. Per Luis Enrique, tocant en curt cap a Guardiola. Aquest per Rivaldo. Cara a Rivaldo. Al mig per Luis Enrique, molt bé. Cara a Gabri. Combinació amb Rivaldo. Que bé, que bé. Rivaldo molt llarg per Cocu, arriba Cocu, centra Cocu, sense problemes per Fuentes, el rebuig per Rivaldo. Rivaldo. Sergi, Luis Enrique, pilota pel mig per Rivaldo. Rivaldo que llença,
societat Joseba Llorente, davanter de 21 anys. Gols de Patrick Kluivert. Rivaldo. Pilota que ha quedat al mig. Juga Rivaldo. Intentant protegir l'esfèrica. Pilota per Luis. Rivaldo. Obre joc cap a Luis Enrique. Luis Alberto. Pilota per Rivaldo. La combinació. Rivaldo. Ha topat amb Llorente. Que bé, Reina, que bé. Rivaldo amb Torino. És de López Recarte, encara Luis Enrique, la combinació amb Rivaldo. S'intenta desfer de Luis Alberto, obre joc cap a Overmars, davant d'ell Fuentes. Overmars entra, Rivaldo, para, pilota per Xavi, que engalta i el gol. Ha descol·locat Alberto, que em sembla que estava estirat just per la...